Agafem la pissarra i fem nombres. Quantes victòries li falten a l'Hèstia Menorca per a la classificació pels play-off? El podcast de l'Hèstia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts una setmana més al podcast de l'Hèstia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, del conjunt de les Illes Balears. Una jornada en la qual l'Hèstia Menorca ha aconseguit una important victòria contra un rival, el Cartagena, de la part baixa i que són quan apreten més les dents en aquest tram final de temporada perquè s'hi juguen la permanència. L'Hèstia en joc hi té el play-off i aquesta victòria doncs, la costa encara una miqueta més. Adrià Quatrecases, com estàs? Què tal, Axel Camarasa? Doncs estic content del resultat perquè la classificació està apretada, però la jornada realment ens ha sortit bastant rodoníssima, Ara farem números. Han acompanyat els resultats dels nostres màxims rivals, sobretot els de la part baixa, els que ens segueixen per sota, que han palmat. Tot d'una ho analitzem abans, però Adrià, una mica de sensacions de l'Hèstia Menorca. Sembla que no està al 100%, aquell nivell òptim que vam aconseguir, diguem, a la meitat de la temporada, doncs no l'estem aconseguint, però és important també, quan no surten del tot bé les coses, treure partits importants, com el d'aquest cap de setmana. Al final, 79-83, un partit que es va resoldre doncs, en els darrers minuts, perquè durant tot el partit va ser d'una igualtat màxima. És molt important i és el que fan els equips de la part alta, com és l'Hèstia Menorca, que és guanyar partits que no jugues especialment bé, que no tens un encert destacat. I l'Hèstia Menorca va saber patir i va saber mantenir la calma. No vaig veure que en cap moment perdessin els papers, fins i tot quan el partit es posava més complicat o ells agafaven una ratxa de triples, especialment a finals de possessions, no? Moments que psicològicament poden ser contundents i l'equip va mantenir la serenitat i així és com juguen els equips grans, no? Que saben que tindran el seu moment, que tindran els i baixos, però els assumeixen, els entomen i esperen el seu moment per rematar. Una jornada més de la mà de Spencer Littleson, de Fernando Zurbriggen, que van tornar a guiar l'equip en aquesta victòria. Cada vegada queda més clar que els arguments ofensius de l'equip passen per ells dos. Hi ha poqueta cosa més. Especialment Zurbriggen, que va fer una absoluta exhibició, va entendre perfectament el que necessitava l'equip, va fer aquesta cosa que demanem que intenti fer també Jalen Conn de tant en tant, que és trepitjar la pintura. Zurbriggen va fer molt mal simplement superant el seu defensor directe, posant un peu o dos dintre la línia de triple i des d'allà, només amb això, ja provocava ajudes defensives i des d'allà podia distribuir i facilitar tirs oberts pels seus companys. Això no hauria de ser tan complicat per Jalen Conn, crec que seria la manera ideal de recuperar-lo, en comptes de que s'obsessioni amb intentar anotar, crec que ha d'intentar trepitjar pintura perquè té la capacitat, tot i que no és el seu estil i no és el que està acostumat, però podria intentar-ho. I Zurbriggen ho va fer i ho va fer de manera magistral. Crec que va fer, per mi, dels millors partits de la temporada d'ell, especialment per intel·ligència, no? Perquè va saber desllorigar un nus que era complicat de desfer. I les dades ho demostren. 29 de valoració, 19 punts, 7 rebots, 8 assistències. 8 assistències, però que en podien haver estat 15. Sí, perquè van fallar un altre cop des del tir exterior. Perquè van fer, no sé si van fer un 25 o un 26% d'encert en triples, col·lectivament. 29%, que és un... 9 de 31. És un percentatge molt baix i per tant, aquestes 9 assistències realment en podien haver estat 14 perquè no és normal tampoc tants tirs fallats, no? Què està passant en el triple? Perquè ha baixat molt l'encert les darreres jornades i no és... Vull dir, hi trobem situacions còmodes de llançament de tir exterior. Seguim trobant posicions favorables, però és bàsicament encert. Sí. I això no sé si hi ha un punt mental també, perquè fins i tot Jaume Lobo va començar ja fallant 2 triples de només començar, a Vicedo fins que li va entrar el primer ho va estar intentant, que sembla fins i tot que Adam Sola sigui el bon tirador. Sí, va tornar a estar, va tornar a estar bé Adam Sola. Està molt finet, vull dir, els teòrics bons llançadors els hi està faltant encert. Sí, hi ha una part psicològica evident, no? Hi ha, en alguns casos, el mateix Jalen Conn és claríssim, que va sortir i va intentar un triple al primer atac o al segon
del partit en què era pista i va fallar i al cap d'un parell de jugades va fer un altre intent de triple i el va fallar i ja no va tirar més. Jo diria que ja no ho va intentar més perquè psicològicament està tocat. Està tocat i és evident que no hi ha confiança. En canvi, Nico Galet, per exemple, està molt, molt confiat i li segueixen entrant. El primer factor és aquest, el de creure tu, no? Perquè si tu no confies, la pilota no entrarà. I després hi ha una variable atzerosa i que forma part d'aquest joc. És a dir, els millors tiradors del món, Stephen Curry fa menys d'un 50%. El que et vull dir amb això és Stephen Curry, el millor tirador de triples de la història, i tiren des de 7 metres i mig, falla més que nota. Per tant, això no ho perdem de vista. Per tant, és normal que hi hagi alts i baixos i que, bueno, quan tens un partit que te n'entren 4 de 6, doncs segurament això farà que tinguis estadísticament saps que hi haurà partits que faràs 1 de 8. I això forma part. El problema és quan se sincronitzen aquestes males ratxes i tens molts jugadors que tenen mals partits o que tenen un mal partit alhora, doncs clar, això penalitza molt, no? L'ideal és quan tens diverses opcions i dir, mira, avui no tinc el dia, avui tiraré una mica menys i buscaré més a un altre company que estigui més encertat i més confiat. Però això forma part d'aquest joc i sabíem que la plantilla que hi havia aquesta temporada era una plantilla de tiradors, que els punts vindrien sobretot del tir i, per tant, això també implicava la muntanya russa de si tenim un bon dia en el triple, podem guanyar a qualsevol i si tenim un mal dia en el triple, com és el cas, competim amb qualsevol. I llavors això és el que m'aferro jo i el que trobo elogiable i per raó per ser molt optimista amb aquest equip i amb el que pugui passar a partir d'ara. Clar, perquè és que no oblidem que tot i el poc encert, l'equip ho segueix intentant. És a dir, 31 llançaments de 3. És a dir, no entren, però l'equip ho segueix intentant, fins que arriben en moments importants alguns triples que també et donen una mica d'aire, i això és un factor a destacar. Aquest equip que no baixa els braços i que, tot i que no estigui funcionant el tir exterior, ho segueixen intentant els seus canells. És que no poden no intentar-ho, no s'ho poden permetre. És un equip que ho ha d'intentar perquè és la seva principal arma ofensiva i, per tant, seguirà fent-ho. És que no hi ha un altre, perquè no tens joc interior que ofensivament et sumi especialment, no tens gent que trenqui la pintura, no tens penetradors, no tens tir de mitja distància. El que tens és bàsicament triple. I la manera és aconseguir amb moviment de pilota i si pot ser amb alguna short roll o amb algun exterior que faci una semipenetració, obres espais perquè hi hagi tirs. Però l'equip viurà del tir. I els tirs s'han de llançar sí o sí, no, i això no canviarà. Si entren, tenim moltes opcions de guanyar, o quasi segur guanyarem. Si no entren, no passa res. No passa res perquè l'equip patirà, però competirà perquè té una defensa sòlida. I això és un gran combo. Quan no està tot finet, doncs treure endavant partits d'aquests que contra els rivals de baix que al tram final de temporada sempre s'hi juguen la vida i apreten molt les dents i és important. Voldria destacar Víctor Arteaga, el pivot amb més minuts aquesta jornada i ja fa un temps que ve acumulant rodatge a pista. No sé si podem dir obertament ja que li ha guanyat, que ja passa per davant a Wemby, que està pràcticament desaparegut i no sabem ben bé per què, perquè aquí veiem que quan juga a pista doncs no desentona. Bueno, el per què és una qüestió de dimensió. És una qüestió de centímetres perquè quan i darrerament ens hem trobat, i la majoria d'equips de primera FEP tenen com a mínim una peça d'aquesta magnitud, un Faberani, no? Víctor Faberani, aquesta setmana, que és un dels pivots més grossos i amb certs recursos que hi ha a la primera FEP, Wemby no pot parar-lo. Wemby de fet no pot parar pràcticament ningú. Arteaga tampoc és que el parés. Finshot per mi va fer una excel·lent defensa a la primera meitat amb Víctor Faberani amb el preu a pagar, que és que va fer 4 faltes, jo crec que al tercer quart ja en tenia 4 faltes, cosa que no és novetat, però com a mínim eren faltes defensant, no eren faltes fent el préssec a mig del camp. Per tant, faltes que jo li perdono, bona feina de Finshot, molt bona feina defensant Víctor Faberani, posant el cos, aguantant el territori, defensant el territori a la pintura, i després, quan aquestes faltes arriben, perquè arribaran,
El problema és que al relleu tens un Wemby que no pot amb aquest perfil, que ofereix moltes coses bones, i de fet va tancar el partit, Wemby, però no t'ofereix aquesta resistència, i ja només et queda Arteaga, que sí que té els centímetres i l'experiència, no té l'agilitat, no té la rapidesa, no té segurament l'energia que tenia fa uns anys, però segueix mantenint una alçada que a nivell de molestar, no? Molestar aquest perfil de pivots, doncs és un valor, no? És un valor i és un luxe, per altra banda, tenir una peça així com a tercer pivot. És l'experiència també, vull dir, no és un novell, diguem, que té el pelat de jugar Arteaga, que tot i que a vegades no ha sortit amb el... Diguem, no li han sortit bé les coses, quan està entonat respon, té molt bones prestacions, no fotem. Una jugada que volia destacar jo, que òbviament es va veure fatal per aquesta Liga Plus que ens està decepcionant cada setmana més, va ser un absolut desastre poder veure el partit. Te l'havies d'imaginar, més que poder-lo veure. Sí, va ser com veure un partit codificat, no?, pràcticament. El Plus antic. Sí, això és una absoluta vergonya. És una absoluta vergonya. I és una vergonya i és, per mi, el llindar de l'estafa, no?, que és un servei de pagament que tu pagues per veure un partit que pràcticament no el pots veure, és a dir, és que és terrible. Però ja no només és la pèssima qualitat, perquè segurament ho estan gravant amb un mòbil Nokia de l'any 92, perquè és patètic, sinó que hi ha alguna que encara m'indigna més, que és el tema del grafisme, el del marcador. O sigui, que portem tota la temporada... O sigui, que estem al 2026 i que estem fent vacunes amb intel·ligència artificial. Però siguem incapaços de veure un partit on el marcador sigui el marcador real, el temps, el crono, sigui el crono real. Però quin mico tenen fent això? O sigui, com és possible? A tot arreu, A totes les pistes passa, Clar, perquè això està unificat. Però és que hi ha un inútil en una sala de control rotulant amb uns dits de mico. És que no ho entenc. Com és possible? Això vas 3-5 i de sobte, 2 segons més tard, vas 88 a 115 i després tornen a canviar el marcador. És que és increïble. O sigui, i veies el partit aquesta setmana, ja no només l'infecta qualitat gràfica, sinó que, a més, hi havia la cosa que el marcador anava canviant. Quedaven 3 minuts i posava que quedaven 13 segons. Si tu no tens l'àudio posat, et tornes boig. Estàs ja com celebrant i no entens les jugades, és com, no, però per què no aguanten la possessió? No, perquè queden 3 minuts, no queden 13 segons, com t'està indicant el crono d'aquests inútils. Clar, precisament aquí anava. Va haver-hi una jugada en el tram final que anava amb 4 amunt, amb 1:20, segons el marcador, a 1 minut i 20 segons del final, que piten una tècnica, crec que Adam Sola, quan ells havien de servir, de secar, que òbviament no s'entén perquè no la vam poder veure i clar, et quedes sense poder interpretar el partit i sense poder-lo gaudir perquè ara em pilles una tècnica, però què ha passat? No ho sé. No ho sap l'espectador ni ho sap el locutor, perquè això la gent també ho ha de saber. La persona que hi ha retransmetent el partit no està al camp. Vale? Està en una cabina on rep la mateixa senyal infecta que nosaltres els espectadors. I per tant veies un tio patint absolutament perquè era incapaç de narrar un partit que no veia. I havia d'anar fent pauses cada cop que es congelaven els frames i quedava allò que no avançava, com una cinta vella, i el tio deia, sembla ser... I veies que guanyava temps esperant que allò reprengués la marxa. Perquè es congelava molts segons, Sí. No, I s'accelerava tot i veies la jugada a velocitat per 10. No, us heu baixat coses de Pirate Bay amb més qualitat que la Liga Plus oficial. Jo crec que els clubs de la primera FEP haurien de presentar una queixa formal, que si no recordo malament, em sembla que alguna vegada ja ha passat, sí, perquè això és una estafa. I els clients que paguem la quota mensual, que no és barata, per cert, potser una demanda col·lectiva, perquè això és vergonyós. És un drama absolut. A l'aplicació de l'Hèstia Menorca potser podríem unir forces, obrir un fil a la tertúlia, que podeu accedir a hestia.alabutxaca.com i des d'allà ens organitzem per fotre una demanda col·lectiva contra aquesta gentussa. Fem una crida des d'aquí a tots els damnificats per la Liga Plus per fer front a aquesta estafa que pagues un dineral i no pots veure un simple partit
de bàsquet en condicions. És lamentable. I és el que dèiem, que no és avui, O sigui, que no és aquesta jornada. No. Tota la temporada, Sí. amb un drama de realització impressionant. Això saps què vol dir? Que quan arribin els play-off, perquè clar, si tu t'estàs jugant una eliminatòria de play-off, tu no estaràs... no et pots permetre saltar-te jugades o veure aquesta qualitat de partit que no saps ni què està passant. Això vol dir que haurem de viatjar, Desplaçament. Ves fent la maleta, Axel? El que no sabem és a on. Clar, això és el tema. Però Fem 4 nombres? fem 4 nombres. De moment, el que podem dir és que a dia d'avui, si haguéssim de jugar a dia d'avui els play-off, Sí? jugaríem contra el rival que juguem aquest cap de setmana. Patapam. Agropal Palència, actual tercer classificat. Però la classificació ja sabeu que té la trampa aquesta de que Estudiantes, com a campió de Copa, es guanya el dret a ser segon. Exacte. Per I tant, això fa que es moguin tots una mica. Exacte. Per tant, l'actual segon, que és Obradoiro. hores d'ara, no sabem com acabarà, seria tercer i Palència seria quart, que seria el nostre rival si mantenim aquesta 7a plaça amb la qual estem ocupant actualment. Per tant, aquest proper cap de setmana podem estar davant d'un escalfament, Sí. un partit preparatori Sí. del que pot ser d'aquí un mes, Uh-huh. un partit de play-off en tota regla. Sí. És una possibilitat. El que passa és que també cal dir que la classificació està tan apretada entre les places, diguem, les que van del 5 fins al 10, que encara les opcions passen per, primer, assegurar el play-off. Això ho tenim a tocar. Però matemàticament ens falten 2 victòries. Hem fet els càlculs Sí. i amb 2 victòries més, l'Hèstia Menorca és equip de play-off. Per què? Perquè estem ara mateix a 2 victòries de Caja Rural Zamora i a més li tenim guanyat a la Bratxa. Per tant, són a la pràctica 3 partits. Val. I en queden 5 Sí. per disputar. Per tant, els nombres aquí són senzills. Sí, però la matemàtica és com és i, per tant, sumar 2 victòries és una possibilitat, però una altra manera d'arribar-hi és sumar una victòria i que Caja Rural Zamora sumi una altra derrota. Una derrota, exacte. I hem de dir que, analitzant el calendari, la darrera jornada de la competició enfronta precisament a Caja Rural Zamora contra Alacant, que és el darrer classificat a hores d'ara per al play-off, que ocupa la darrera plaça que dona accés al play-off d'ascens, i per tant, un dels 2 que tenim per sota que ens podrien agafar palmarà la darrera jornada, sí o sí. Exacte. I per això, tant, traduït, perquè quedi simplement meridià, 2 victòries ens asseguren matemàticament el play-off, una victòria pràcticament ens assegura la classificació pel play-off. Estem a una victòria i mitja. Estem a una victòria i mitja del play-off. Que serà fàcil d'aconseguir? No! Voleu que analitzem el calendari? Vinga. Esteu asseguts? Senteu-vos, poseu-vos còmodes. Va. Aquest proper cap de setmana a Vintaufa, Palència, actual tercer classificat. Un equip tremendo. Boníssim. Sí. Boníssim. Després anem a visitar l'Ema Corunya. Actual líder, actual no, porta en la primera posició absolutament totes les jornades de la Lliga, tot i que va perdre aquesta setmana contra Obradoiro, el derbi gallec, sí. I no sabem si es desinfla una mica i es despista, o Zamora o Alacant se'l poden menjar els play-off. Després, Ourense, a Vintaufa, un equip que aquest és un dels partits a priori que podríem guanyar. Jo crec que serà el partit que celebrarem la classificació del play-off quan acabi. Jo crec que sí, té molts nombres. Sí. Té molts nombres. Després, partit directe, contra un rival directe a la classificació com és Guipúscoa, vale? És un equip que porta també tota la temporada a la part alta, i tancam a Melilla, segurament un rival que ja haurà descendit de categories, l'actual QE. Per tant, aquell dia pot ser una grandíssima festa a Vintaufa, 8 de maig, apunteu. Sí, no a Melilla, perquè... sinó a casa, a Menorca. Clar, Vintaufa. Sí. Per tant, queden partits molt complicats. Palència, Corunya, Ourense, Guipúscoa i Melilla. D'aquests,
se n'ha d'aconseguir 1,5. Sí. Jo els que m'apuntaria al calendari i els que ja començaria a fer planning per no perdre-vos-els és el partit de la jornada 32, 26 d'abril, Hestia Menorca Ourense. Aquí celebrarem la classificació pels play-off. Ja ho dic ara. I la setmana següent, amb la tranquil·litat d'estar classificats pels play-off, anirem a Guipúzcoa i ens barallarem per la plaça 5 o 6, que són les places bones en les que voldríem acabar. Perquè ara ja estem aquí. Ara ja estem... No ens conformem amb entrar a play-off. Clar, és que ara ja estem fent càlculs. I les places bones són quedar cinquens o sisens. Cinquè és el trofeu absolut. Perquè tens el factor pista, no? Factor pista a favor. I t'enfrontes contra el sisè. Val? Que actualment és Oviedo, però amb el camp seria... o Guipúzcoa, sí. Per tant, si poguéssim entrar en la lluita per aquestes places 5 i 6, seria el més assequible per poder accedir a una hipotètica Final Four. Perquè una primera ronda de play-off contra els gallecs... Bueno, fins i tot estudiantes, però seria molt complicat. Sí. Cada 8è o 9è és molt difícil. Cada 7è també vas a morir, perquè jugaràs contra Palència. Sí. I també és un rival molt, molt difícil. Però 6è o 5è, aquí... Cuidao, Sí. Aquí cuidao, perquè l'encigalamenta pot ser forta. Per cert, Adrià, podríem muntar alguna cosa, no? Sí, a playoff. Alguna cosa haurem de fer. Algú haurem de fer. A veure què podem, perquè... Si teniu males tots idees... són traves. No només la Liga Plus és una absoluta merda. La Federació Espanyola de Bàsquet, en general, és una puta merda. Si em permeteu el tecnicisme. Una salutació des d'aquí. Hi ha un maig... És que, clar... Pick and roll i la federació és una puta merda. És que, clar, de veritat, Perdoneu si hi ha fiets, però és que... És molt difícil. Un dia us explicarem la intrahistòria. Un dia ho explicarem. Jo vull deixar l'última coseta. Va. Palència, el rival d'aquest cap de setmana i molt possible rival al playoff, no s'hi juga res. Està a 4 victòries d'Obradoiro, que és el que té per davant, i a 3 d'Estudiantes, que és el que té per darrere. Clar. Per tant, ell serà tercer, a la pràctica quart. Sí. Passi el que passi. Passi el que passi. Per tant, que vinguin aquí relaxadets. Sí, que descansin. En modo, no cremarem físicament l'equip perquè ens hem de estalviar energies per playoff. Sí. Que un vintaufa d'aquests de les grans nits. Sí. Un equip endollat i tal i qual. I ojo, que aquí hem matat gegants més grans, Home, absolutament. Però és això... Entre els quals Obradoiro, que t'he de dir que vaig poder veure el partit. Obradoiro-Corunya. I què? Us el recomano. I Obradoiro té tots els números ara mateix de pujar directe a ACB. Corunya té tots els números d'entrar en una depressió important, perquè després de tota la temporada que porten... Clar, és que han perdut 3 partits, Corunya, Dels 3 que han perdut, 2 són contra Obradoiro. Per tant, han perdut el bàsquet a baraix, i sembla que ningú més els hi pot fer ombra. No. I de les 3 derrotes d'Obradoiro, una és Hestia Menorca, que la primera jornada ens els van fundir de 20. Sí, segurament si no fos per aquell partit, aquests tios estarien ja a la CB. Sí. I tu que vas veure el partit, quin creus que és pitjor rival per l'Hestia en uns play-off? Jo crec que Obradoiro és un equip contra el que hem jugat i hem guanyat a la primera volta i vam estar a punt de guanyar la segona volta, però tot i així em sembla un equip més difícil de defensar en una sèrie de play-off per l'Hestia Menorca. Precisament perquè té molts homes interiors poderosos i una capacitat defensiva exterior que li permet fer una pressió en els nostres tiradors que crec que no ens ajudaria gens. Evidentment, l'Eima Corunya no és que sigui tampoc una cosa diguem, que ens ho posi molt més fàcil, perquè és una altra plantilla descomunal, però tinc la sensació que té els pivots, són alts però no són pesats, no? I llavors això crec que ens dona més opcions perquè Wemby els pugui defensar, per exemple, o perquè Finchot no gasti tantes faltes. I a nivell de tir exterior són unes màquines, però confio que en això ens podem igualar, no? I que en un dia d'encert
de l'Estia Menorca o un dia de desencert de Corunya, com va ser, per exemple, aquesta setmana contra Obradoiro, la cosa s'iguala. I, per tant, em sembla un equip que, evidentment, tindria tots els números d'eliminar-nos, Sí. seria l'absolut favorit, evidentment, però que crec que es podria competir i es podria rascar una victòria. I després hi ha una altra cosa, que és que Corunya és una ciutat molt maca, el pavelló, el Coliseum de Corunya és preciós, és una L'entrenador és molt guapa. majo. L'entrenador és molt majo i jo posats a triar em vindria més de gust jugar contra Corunya que no pas contra l'equip de Santiago, de Compostela. De fet, d'aquí 15 dies hi anem, eh? D'aquí 15 dies es va a Corunya i pot ser un primer test, també, per tantejar una mica, perquè ara d'aquests partits que ens queden és molt possible que dels 5 partits que queden, 3, Guipúscoa, Palència i l'Eima, siguin rivals en algun moment o altre de playoff. Vull dir que... Sí. I Corunya que estarà amb nervis, perquè vull dir que anirem allà amb res a perdre i Corunya estarà nerviós, perquè ara Corunya realment li va la vida, porta tota la temporada molt relaxat i ara sap que no hi ha marge d'error. Sap que una ensopegada més és perdre l'ascens directe, que és l'objectiu d'aquest equip des del primer dia. Efectivament, Adrià, ho analitzarem aquí. Abans, com sempre, deixa'm fer una menció especial als companys de la Clínica Florit. Són una clínica de podologia, especialistes en dolències del peu. Els trobareu aquí a Menorca amb una experiència de més d'una dècada amb tractaments pioners per curar totes les molèsties que tenen el seu origen en el peu. I és que ja sabeu que moltes vegades no en som conscients, que ens fa mal l'esquena, que ens fa mal un dit de la mà i el seu origen és el peu. Clínica Florit, especialistes en podologia. No dubteu a fer-los una consulta. Aquest cap de setmana, Palència, esperem que vinguin relaxats i esperem que una victòria ja sí, pràcticament ens permeti assegurar que l'Estia Menorca farà història i 14 anys després tornarà a disputar uns play-off d'ascens a la ACB. Adrià, ho deixem aquí i que visca l'Estia! I aquí som, visca Menorca!